Bé, jo afegiré, dir-vos que, no sé, aquests últims dies i sobretot amb l'entorn actual, això de ser alcalde és una mica complicat, no? I quan trobes la gent pel carrer, a part d'explicar-te els seus problemes particulars, doncs també la següent pregunta és dir com et van les coses. Jo fins ahir deia bastant bé i a partir d'avui molt bé, perquè jo crec que tothom hi ha posat il·lusió, tothom hi ha posat esperança i la veritat és que aquests darrers dies, quan es feien els canvis, era per veure tota la gent compromesa aquí, dedicant-hi hores de les seves personals aquí perquè tot avui estigués en doina i el més complicat. És a dir, que dilluns, si Déu vol, a partir de les 8 i a les 9 del matí, quan s'obrin les oficines, l'Ajuntament ha de funcionar amb normalitat. I això no és fàcil, que vosaltres heu de jutjar en bona part i jutjareu l'estètica i com ha quedat tot, els materials que s'han utilitzat. I jo em quedo amb la part funcional. És a dir, a mi m'agrada molt com ha quedat i la veritat és que penso que tota la gent amb la que he pogut parlar estan satisfets de com ha quedat, inclús hi ha hagut gent que m'ha dit a veure d'on t'hem tret edifici, perquè realment quan entres es veu molt més espaiós. Jo penso que un dels problemes que teníem era la recepció, teníem una recepció que quan entraves, i penseu que el 90% de la gent quan ve a l'Ajuntament és per temes administratius, per tant tenien una percepció de l'Ajuntament d'aquell taulell estretet, i que hi havia més enllà poder no se sabia massa. Jo penso que ara ha quedat obert, ha quedat espaiós, hem esponjat, teníem sales a dalt que no s'utilitzaven, des que no hi havia Ràdio Taradell aquí hi havia uns metres quadrats perduts i que penso que ara dona tot de si la vida. Penso que a partir d'avui tenim un dels ajuntaments més moderns de la comarca i que per tant ara els instruments els tenim i que ara no valen excuses. Ara hem d'atendre bé la gent s'ha de sentir ben atesa i si alguna cosa falla, doncs paciència. No m'allargo més, dir-vos una última reflexió. Ens agradaria que us ho sentíssiu com és una mica casa vostra. Per tant, a partir de dilluns utilitzeu-el, gasteu-el, però vaja, també ara feia alguns comentaris així més graciosos. Això és una mica com a casa al metge, millor si no hi heu de venir-hi, perquè tots tenim la sensació de pagar impostos i taxes. No, sempre que necessiteu ajuda hi som, per tant, benvinguts i donem l'Ajuntament per inaugurat i moltes gràcies a tots per assistir. Traurem 4 pastes, intentarem quebre com puguem i disfrutem-ho tots plegats. Moltes gràcies.